Doncs hem començat bé des de Alacant amb aquest grup tan jove. Ara el que farem és viatjar fins a Eslovàquia, en concret, fins a la ciutat de Trnava. Des d'allà ens arriba el grup Cantica Zanova. El rebem amb aquest aplaudiment. Ens interpretaran un parell de cançons. La primera es diu Soon I Will Be Done i la segona Didn't It Rain. Acaben de situar-se bé i els dirigeix Gabriel Calapoix. I want to meet my Jesus. I want.